sistema sanitari públic. Recollim signatures. Recollim reclamacions. Durante todo este tiempo hemos estado velando por el tema de las urgencias, por el tema de la lista de espera, por el tema de cómo atender a la gente cuando llevan horas y horas esperando que sean atendidas y el especialista no viene. Durante todo este tiempo hemos entendido que nuestra lucha no solamente tenía que ir en el nivel de asociaciones de vecinos, teníamos que enmarcarnos también con los trabajadores del hospital, trabajadores y trabajadoras de diferentes sindicatos de la Junta de Personal. Y hemos empezado a trabajar bastante bien con ellos, pero creemos que teníamos que ir más lejos todavía y entender que este espacio tiene que estar abierto a toda la gente que quiere defender la sanidad pública. Por eso también abrimos este espacio del San Montaña a partidos y sindicatos de fuera del Vall d'Hebron. Demanem dimissió al conseller Boí Ruiz, responsable de la retallada de 2.000 milions a la sanitat pública. Volem i demanarem, i no ens cansarem de demanar, que es retornin aquests 2.000 milions de diners públics que els han retallat al sistema sanitari. Volem un sistema sanitari públic lliure de corrupció, càstig als culpables i retornin el que han robat. Hi ha un silenci polític i dels mitjans per amagar tota la corrupció i tots els responsables que estan en mans de fiscalies i altres imputats per la corrupció en el sistema sanitari públic. No al projecte VISC, no autoritzem la venda de les nostres dades a empreses privades. La Generalitat i la Conselleria de Salut volen vendre totes les dades i històries clíniques a les grans multinacionals de la salut o fer la cessió de totes les nostres dades. Nosaltres diem no, no autoritzem la venda de dades historial clínic perquè és un tema personal intransferible i una transgressió al nostre dret a la intimitat. Cap activitat privada en centres públics, sanitat 100% pública. La Conselleria de Salut està conformant una instrucció per determinar que dintre del CISCAT, que és la xarxa d'hospitals d'utilització pública, es pugui donar entrada a fer intervencions o activitat privada dintre dels nostres hospitals públics. Vol dir que ara qui tingui diners podrà passar per sobre de la gent que està en llista d'espera. I això trenca tota la equitat i l'accés universal i és una altra manera d'exclusió sanitària. Volem una atenció primària digna i de qualitat i lliure de retallades. L'atenció primària i juntament amb l'Agència de Salut Pública són els òrgans sanitaris que més retallades han patit. Carregar-se l'atenció primària és començar per destrossar els peus més importants de la sanitat pública. Ara estem aquí, estem a l'hospital, estem al nostre hospital, però en un temps endavant anirem als CAPs, parlarem amb usuaris, detectarem els problemes i farem també les denúncies i les lluites que calguin als nostres barris. En aquests moments, en el que hi ha moguda política, tant en l'horitzó del maig, unes eleccions municipals, com a lo millor unes eleccions anticipades en l'autonomia de Catalunya, es va pensar que potser era el moment de passar de la indignació, de la protesta, de l'ocupació, d'obrim plantes, no volem llistes d'espera, defensem el sistema públic, etc. Passar de la protesta a la proposta. I unes quantes entitats i plataformes de defensa de la salut pública ens vam reunir i vam estar consensuant, al final amb una jornada de debat d'unes 150 persones de diferents plataformes, un document amb 10 punts de proposta de quin servei nacional de salut volem per Catalunya. Aquest document ha estat aprovat, corre per les xarxes, aquí a la Sant Muntanya el tenim, i ara es tractarà de fer-ne difusió en el territori de Catalunya, a totes les comarques, en els municipis, de cara a que els polítics i les formacions noves que estan apareixent en l'horitzó de les eleccions s'ho facin seu i ho posin en programa. Volem blancs i negres. Qui està per la sanitat privada i per la consorxa i el negoci
i qui està per defensar els drets dels ciutadans d'una sanitat pública, 100% pública, universal, igual per tothom i equitativa. Sanitat pública i de qualitat! Sanitat pública i de qualitat! Sanitat pública i de qualitat! Retallar sanitat és assassinar! Actualment, gairebé les persones que estan esperant dins d'urgències, que porten més de 24 hores, nosaltres exigim que com màxim estiguin 24 hores, avui en dia només això és el que ens queda actualment. Com és possible que un hospital de referència com és la muntanya tenga les urgències col·lapsades dia a dia, setmana a setmana, mes a mes? Ells diuen que és un repunte puntual d'un problema en qüestió, però quan aquest repunte dura tanto i meses, és que hi ha una verdadera falta de recursos, donde esto lleva que los pacientes hagan muchas veces espera de días para ser atendidos en urgencias. El Hospital de Vall d'Hebron, que es una referencia, se está convirtiendo en esto, en unas urgencias de campaña, es lo único que queda hoy en día. Y todo esto es debido a los recortes, al soporte a la sanidad privada que están haciendo a costa de desmantelar la sanidad pública. Esto es lo que nos están dejando de la sanidad pública, una sanidad de campaña.